data Tavernes de la Valldigna dins de la jornada Música Escola. És el segon any que se celebra i enguany han participat 16 escoles de les comarques de la Ribera i la Safor. Els xiquets són els autèntics protagonistes d'este dia i participen en desfilades, batucades, balls i coreografies. Fins i tot han interpretat diverses cançons acompanyats per l'orquestra valenciana per excel·lència, la Pato. El mateix concert el repetiran el pròxim dissabte 14 de maig. En esta ocasió serà al Palau de la Música de València.